Bon dia. Natàlia, comencem, no? Bé, bon dia. Anem a començar la jornada, que és intensa. Benvinguts i benvingudes a tots i a totes. Aquesta ciutat sé que som molta gent d'aquí Terrassa, però també som molta gent de fora de Terrassa, d'altres ciutats que també estan interessades en les jornades que avui fem, però les que fem cada any, i a les que els vull agrair la seva presència, perquè el que interessa o el que ens interessa a tots els serveis i les persones que estem treballant en el tema de la violència masclista és la formació. Dir-vos que, com sabeu, aquí, si, bueno, la primera notícia bona és que a les 11 farem un petit esmorzar i que aquest any hem pogut estalviar i tenim algun bocata, eh? Vull dir que... Dir-vos que aquesta jornada està dintre d'un programa que fa l'Ajuntament de Terrassa, com altres ciutats, sobre, bueno, quan es commemora el dia 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Dir-vos que des de l'Ajuntament el programa és molt intens. Jo podria destacar de formació, que és el que us pot més interessar, són aquestes jornades, que és violència masclista en el món laboral. També es fan unes jornades, en el programa ho teniu, en l'Hospital de Terrassa, que és la violència masclista que pateixen les dones que també tenen patologies greus mentals. I després també hi ha una altra formació que crec que jo, que també és molt interessant i a més molt formativa, que la fa l'Associació Raïces, i és referent a la violència filioparental. A més d'aquestes activitats, doncs ja sabeu que es fan altres activitats, que són cada una de les associacions, que aquí tenim moltes associacions de dones de la nostra ciutat, que fa més de 25 anys que estan aquí, al peu del canó, i que sense l'impuls i moltes vegades les idees d'ella, això no tira endavant. Dir-vos que també vull donar les gràcies a l'equip de la regidoria de polítiques de gènere a la ciutat, perquè elles treballen molt, però no treballen no només molt, sinó molt voluntàriament i moltes hores, moltes vegades, vale, que dediquen dintre i fora de la feina i per la seva professionalitat. A Terrassa són moltes les dones que ja han passat per la regidoria. Penseu que aquest any hem celebrat els 25 anys de la regidoria i bé, quan mires enrere s'ha fet molta feina. Però molta feina, i no ho dic des del punt de vista autocomplaent, però queda molta més per fer. Queda molta més per fer perquè crec que hauríem tots de fer una reflexió i potser tots estar d'acord que el que s'ha de fer en aquesta societat tan masclista és fer una revolució. I la revolució només es farà d'idees, i és quan ens qüestionem tot el que tenim normalitzat que no és normal. I això es fa posant la perspectiva de gènere en tot el que fem cada dia. Nosaltres des de l'Ajuntament, aquest any, bueno, com sabeu, tenim un reglament d'igualtat municipal que obliga a tots els serveis a que les seves polítiques ja surtin des del minut 1 amb perspectiva de gènere, i ens costa. I no ens costa perquè comptem amb molta gent molt implicada, però sí que és veritat que a vegades el sentiment de ser feminista, el sentiment de veure el que hem de treballar, es fa des d'una posició personal i moltes vegades és voluntarista, i és el que no volem que sigui. I perquè no sigui, altres administracions han de fer la seva feina. Si els currículums d'educació, si els nostres joves, si des de ben ben petits no ens qüestionem que el que veiem com normal no és normal, difícilment es farà la revolució. I ha de ser l'educació una assignatura d'igualtat des de P3,
cadascú, amb la seva edat, pues tindrà les seves matèries fins a la universitat i després. Si no eduquem a la nostra societat en la igualtat, això no tindrà solució. Dir-vos que aquesta, ja acabo dient que aquesta jornada de la jornada d'avui és de violència masclista en l'àmbit laboral. La veritat és que quan més t'introdueixes en el tema, a part de les que hi ha com les ponents que tindrem aquest matí, que ho tenen molt present i molt treballat, t'adones que és una de les violències més opaques, és una de les violències més invisibles i molt fàcil. La dona, no només assetjament per tema de sexe o de diversitat sexual, sinó que la dona que pateix aquesta violència, al final, després de tota la feina que fa, té por de perdre la feina. I això avui és un repte en el que hem de lluitar. I llavors per això fem la jornada, perquè el que hem d'aprendre és a detectar, a formar-nos i ajudar aquestes dones. I jo no tinc res més a dir que presentar-vos a la ponent, que inaugurarà les jornades. Bé, ens acompanya la senyora Núria Pumar i Beltrán, que és professora de Dret del Treball i de Seguretat Social de la Universitat de Barcelona, és professora titular de Dret Privat de la Universitat de Barcelona i directora de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere, doctora en Dret per la Universitat de Pompeu Fabra, amb menció de Dret Europeu, i ha presidit i en l'actualitat és membre de la Comissió d'Igualtat de la Facultat de Dret i és representat en el grup de treball en l'ALERU. Després expliques el que és. És membre també del grup Recerca Còpolis i les seves línies principals de treball versen sobre el tema d'igualtat i l'acció positiva en matèria de dret de treball. Així que moltes gràcies per estar aquí i tens la paraula. Gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc voldria... Ai, perdó. Bueno, en tot cas, molt bé. Bon dia a totes, tots. En primer lloc volia agrair a la regidora, la Lluïsa Melgares, al seu equip, per tota la feina que estan fet en aquest mes de novembre. Una de les tasques més importants és conscienciar. I li estava comentant abans de quan ens hem trobat, que el fet de posar Terrassa Ciutat Feminista és un tema que es pot debatre, però que inclou un element punyent, valent, per reflectir, per parlar del que és el feminisme, del que reflexiona sobre els aspectes de la nostra vida, com a dones i com a homes, no? En temes igualitaris. I jo, bueno, jo soc de Terrassa, vull dir que en aquest sentit em sento contenta que la meva ciutat digui que és una ciutat feminista en tots els aspectes bons que té, i encara que hi ha a vegades una imatge negativa que penso que no és justa, no? Perquè els feminismes adopten moltes visions, i moltes perspectives. Bueno, jo el tema del que volia parlar avui, i sobretot us començaré dient, jo porto bastants anys a la universitat fent docència, i no m'agraden cada cop menys les classes magistrals. Això d'anar a parlar una persona experta que està 40 minuts parlant i que no deixa participar ningú. Al contrari, jo el que m'agradaria és que les vostres opinions, els vostres comentaris addicionals que vulgueu fer, els vostres dubtes, pues que els pugueu manifestar i que anem fent com una mena d'un acte més interactiu, no? Que no passa això. El tema que trataré avui és un tema, diguem-ne, marc introductori a la violència masclista a la feina. I la perspectiva que volia donar era la de fer un balanç. Com estem
Comparant-nos amb què? Potser la referència seria normativa, com a jurista, i disculpeu si faig molta referència a normes, és la meva diguem-ne, dedicació principal. L'aprovació de la Llei Orgànica d'Igualtat l'any 2007, l'any vinent ja farà 10 anys, i que va suposar que una llei adaptés ja a la normativa europea, ja era hora, però que definís l'assetjament sexual a la feina. Llavors, el que vull fer ara, a partir d'ara, és fer una mena de balanç social, que serà més complicat perquè hi ha llums, hi ha ombres en aquest aspecte, sobre la violència masclista a la feina. I també normatiu, quines normes s'han aprovat, en quin sentit de quines obligacions noves s'han creat i com s'estan complint. També m'agradaria, i no sé si em donarà temps, perquè és veritat que a l'hora de concretar tenim expertes que vindran després a la taula rodona, i algunes conec, està aquí la Vaga Jardo, la professora Carolina Gala, però m'agradaria, al final de tot, fer alguna reflexió sobre els protocols i aspectes a millorar, però no del contingut. Jo entenc que vosaltres ja sou persones formades en aquests temes, per tant no entraré en definicions, només algun aspecte des de la perspectiva pràctica, perquè jo he estat, com s'ha dit, a la Comissió d'Igualtat de la Universitat de Barcelona i malauradament ens hem hagut de trobar que van aprovar el protocol molt tardanament, el 2014, imagineu-vos, i per desgràcia ens hem trobat en casos que, bueno, que s'havien de resoldre, que el protocol a vegades pues, cal més que un protocol a les empreses, no? Com comencem? Comencem per balanç social i un tema per situar-nos en el temps també, no? Anys 70, Estats Units, hi ha dues dones, el moviment és molt més ample, fet a moltes dones, però van ser dues dones que li van posar nom a l'assetjament sexual. Una és la Lynn Farley. La Lynn Farley, ella assistia a les discussions de les dones que es feien en aquella època, en qual les dones comentaven els seus problemes. Es deia el consciousness awareness, no? el despertar de la consciència, i parlant amb aquelles dones li comentaven moltes que eren molestades, que eren assetjades a la feina, però que això només es parlava en aquests cercles. En la vida normal no es parlava d'aquests temes, les dones ho mantenien en silenci, no? Ella li va posar nom, li va dir: això és un assetjament sexual, això és violència contra les dones. I a partir d'aquí es va començar a parlar i es va començar a identificar el problema. Què passava aleshores i per desgràcia pot passar ara? Aquestes dones, les valentes, les que es veien empoderades, quan ho denunciaven, a vegades la llei, això sí que ha canviat més, la veritat, actuava en contra seva. Hi havia una tolerància social i fins i tot a vegades era, bueno, vostè potser m'ha provocat o alguna cosa així. Total, que al final el resultat és el pitjor per un estat just, que és la impunitat. La impunitat el que fa és fer més fort al que abusa, fer més fort a la persona que té el poder, no? I això va ser molt important. Després, l'altra dona que tenim aquí és una dona molt important en el dret i el feminisme, que és la McKinnon. Ella va continuar elaborant aquesta teoria i ens va dir: bé, és que això no és un acte entre un home i una dona particular, hi ha una cosa més. Una interpretació sociològica. Estem en una societat on les dones no tenen el mateix poder que els homes, és una societat patriarcal, i el que fa la persona que fa assetjament sexual contra la dona, que normalment són els homes, òbviament, el que fa, més que el contingut sexual d'aquest atac, el que ja és una dominació per fet de pertanyer a un col·lectiu, que és el de les dones. I per tant, quin enfocament li va donar l'assetjament sexual? Un enfocament de discriminació. Tot assetjament sexual és discriminació vers les dones. Això és molt important, perquè ens dona una idea més ampla, no només a conducta individual, la vinculem a una determinada ideologia masclista. Clar, amb això, què ens explica? Hi ha violència contra els homes? Sí, n'hi ha. Hi ha homes assetjats? N'hi ha. I s'ha de tractar, òbviament, no? El que passa és que no té la mateixa significació en la nostra societat. No tenim, no juguem les mateixes cartes uns i altres, no? Ens toca en la partida jugant, no? I per això cal demanar complicitats als homes en tot aquest sentit, no? I això és molt important. Doncs bé, aquestes dones van introduir una doctrina que després el Tribunal Suprem americà va adoptar,
En els primers casos d'assetjament i la primera doctrina va venir del Tribunal Suprem Nord-Americà en casos molt famosos, als anys 80, d'empreses, en les quals es va determinar que les empreses eren responsables també en casos d'assetjament si la seva política era, com es feia normalment, miren cap a l'altre cantó. I aquí el Tribunal Suprem va fer una sèrie de casos molt nombrats. Això com es va traslladar a nosaltres? Vaja, he tocat la... Aquí. Com es va traslladar a Europa? A Europa, la normativa europea va integrar aquesta noció d'assetjament com a... Em sentiu bé o millor que em posi aquí? Millor que em posi aquí. La noció d'assetjament com a discriminació contra les dones en les directives i sobretot un aspecte molt important, i aquí tenim una normativa internacional que també és recent, però és molt important, que és el Conveni Europeu contra la Violència de les Dones. Per què? Perquè situa l'assetjament sexual en un tema de violència masclista més ampla. I amb això també hi ha una llei catalana que el 2008, la llei d'erradicació de la violència masclista, que també va fer. Per què? Perquè això és un fenomen molt més transversal de violència. Només és l'assetjament sexual a la feina, és la violència domèstica, és la mutilació genital, etc. Totes les violències que pateixen les dones pel fet de ser... Ai, molt millor, això serà fantàstic per mi. Sí, perquè em passa també a la classe que sóc... Ah, ja està. Per tant, té una visió molt més transversal. Jo el que volia entrar també a fer-vos una pregunta a vosaltres, no? Si considereu també que en temes d'assetjament sexual hem avançat socialment. I aquí hem de tenir en compte molt clarament el context, els valors socials, culturals que tenim, que encara han de canviar, com ha dit la regidora, que encara són molt masclistes. I jo volia ser positiva, començar sent positiva en quin sentit? Perquè puc dir que d'alguna manera s'ha avançat, perquè la posició de la dona... ha variat per sort, pot accedir fins i tot d'alguna manera a l'educació més dones que homes, a bones feines, encara hi ha molta, ja parlarem del mercat de treball, tot molt breument, però hi ha moltes discriminacions a la feina, però s'ha avançat. En el tema de l'assetjament sexual hi ha una cosa també molt important, ens hem sensibilitzat, com a mínim la norma ha introduït altres assetjaments diferents, incloent per altres motius, per orientació sexual, per discapacitat, per ètnia, etc. No? O sigui, hi ha un assetjament per motius més amples i el que també ha passat és que s'ha identificat que aquest assetjament no només passa a la feina, que òbviament passa i molt, sinó que també passa a l'educació. Hi ha assetjaments a l'educació, hi ha assetjaments a la sanitat, hi ha assetjaments a l'àmbit penitenciari, a l'esport també n'hi ha. Vull dir, en moltes organitzacions socials es comença a detectar situacions que abans s'ignoraven. No? Fins i tot hi ha assetjament, per desgràcia, jo us he comentat, està aquí, a la pròpia universitat. Poso la Universitat de Barcelona on soc, però òbviament ni és l'única ni és que hi hagi molts més casos. Però què passava fins no fa molt? Que, per exemple, a la universitat es vinculava en un lloc on intel·lectual, formació, innovació de coneixements, i no es vinculava que podia haver aquest tipus de conductes que, per desgràcia, també hi ha. I en el tema de balanç social, clar, hi ha molts estudis de la sociologia, i perdoneu que torni a parlar d'aquest individu, ja m'estic una mica saturada, però en el tema de... estereotips, quins estereotips estan funcionant a la societat. Clar, aquí ens donaria per fer un altre seminari, probablement vosaltres heu fet una reflexió més gran que jo, no?, d'aquest tema, però quina és la imatge pública de la dona i de l'home amb poder? Bueno, no entraré. Quina és la imatge de bellesa femenina? Amb photoshops, amb cirurgies, després parlem del velo. Bueno, ja introduïm molts temes, però... Per on anem? En la imatge pública de la dona. Com ens presentem? No? Com ens presentem a la publicitat, etcètera? Vull dir, no deixen de fer utilitzar el nostre cos, no? D'una manera per vendre. No? I en aquest cas jo us volia posar això perquè, clar, no, jo fa dos o tres anys vaig fer una ponència d'assetjament sexual i la notícia era
el Strauss-Kahn, que era del FMI, que había echat presuntament a una cambrera, i vaig posar la notícia. I ara resulta que fa dues setmanes la notícia és que hi ha 10 dones que han denunciat el que era candidat a la Casa Blanca i que resulta que ha estat elegit. No? 10 dones que l'han denunciat per assetjament. Cuando el río suena, agua lleva, però no és això, ja no vull parlar del Trump, no vull parlar de veritat. Només, perquè clar, ja, de veritat, només l'observació de que aquesta persona, primer, la imatge pública en les eleccions polítiques, no? Com s'ha tratat a la dona i a l'home sense posar noms, però després el que ell representa com a símbol, no? D'home poderós, d'home que pot decidir sobre les dones perquè si el seu aspecte físic, vull dir, és tot realment, bueno, és una ombra realment, que jo penso que no podem generalitzar i que tampoc es pot quantificar, però és un patró social de valors cultural que és negatiu. L'altra qüestió negativa, no? Ja sé que és un balanç molt genèric, però ho deixo sobre la taula, és el tema de toleràncies, perquè estan sortint aquest tipus de notícies. És espanta, no? Dir, bueno, però què està passant, no? Passava abans i no sortia? Potser sí que passava abans i no sortia, però clar, 4 violacions en los Sanfermines, abusos sexuals, bueno, no sé, i una violació col·lectiva que la graven en vídeo, vull dir, no entenc res, no? Vull dir, amb això, què vull dir? Que estem en un context, i en aquest context nosaltres hem de contrarrestar totes les informacions que estem rebent, i també està bé que les sabem, perquè les podem criticar, no? Vull dir, no vull ser pessimista, jo crec que ens hem de formar i sensibilitzar, i amb això estem, i vivim amb això també, i això és una realitat, no? Per tant, jo m'agradaria, tanco molt breument aquest tema de patrones sociales, m'agradaria deixar-lo això a vosaltres, en el tema del debat, perquè m'agradaria que em donéssiu la vostra opinió, perquè jo la veritat estic una mica confusa en el tema de fer un balanç, no? Bueno, podríem parlar, això és una data que ja està una mica, el per què hi ha tan poques denúncies en assetjament sexual, hi ha estudis, amb això passaré ràpid. Sí que volia, posant també balanç en context, balanç de mercat de treball. Bueno, pues aquí us haig de dir que les discriminacions continuen, la bretxa salarial continua, no entrarem tampoc als motius, la doble jornada i les tasques que tenen diferents homes i dones està allà, i això crea unes situacions de salut laboral i d'estrès importants, i sobretot el que volia fer ara per fer aquest balanç és en el tema de crisi econòmica i retallades, perquè això també afecta molt a l'administració pública, a part de les empreses privades. Hi ha un estudi de l'Encarna Bodelón, precisament en temes de polítiques d'igualtat i empresa, en la qual la gent, els representants dels treballadors, els experts estan dient que els temes d'igualtat importen menys a les empreses, la gent està preocupada pel seu lloc de treball i les discriminacions n'hi ha, però no es reivindiquen tant. No es reivindiquen o s'haurien de reivindicar més per part de tothom. No? I això té un efecte molt clar, el tema de la precarietat. La gent que no té un lloc fixe, la gent que està en situació interina, pues bueno, la seva capacitat de reclamar, òbviament, no és la mateixa. Per temes d'igualtat, per temes laborals, vull dir, el nostre mercat està pràcticament molt segmentat. No? I la reforma laboral, no entraré, clar, jo tinc una... la reforma laboral... són molts aspectes que ha tratat. Quan dic la reforma laboral em refereixo a la darrera, hi ha hagut moltes, la del 2012, però sí que molts estudis coincideixen en que fent un balanç el que ha comportat és que amb la finalitat d'augmentar la flexibilitat, el que s'ha augmentat clarament és un desequilibri de poders contractuals. L'empresa té més poder per modificar condicions, té més poder perquè li dona la llei, per acomiadar. Llavors això comporta un desequilibri que no afavoreix a ningú i per descomptat tampoc a les dones. No? Disculpeu que faci qüestions tan genèriques, perquè això és una xerrada marc i tampoc entraria a tractar tots els punts. No? Si voleu, podem xerrar. No sé si teniu algun dubte, alguna qüestió, no dubte, o qüestió o alguna cosa. De moment no.
Sí, perquè m'agradaria parlar llavors del tema, anem ja més als temes laborals dintre de l'empresa, i el que s'ha treballat també molt són el tema d'indicadors. Què indicadors podem fer servir per determinar si una empresa està aplicant polítiques igualitàries i contra l'assetjament? I aquí hem de partir d'una norma. La Llei Orgànica d'Igualtat obliga a totes, i vol dir des de la més petita a la més gran, a prevenir l'assetjament i a fer polítiques d'igualtat. No confonem plans d'igualtat amb polítiques d'igualtat. Les polítiques d'igualtat les ha de fer tothom. I això què vol dir? Començar per no discriminar, òbviament, a les dones i als homes a la feina. I en el tema de l'assetjament sexual, el que ens ve a dir la Llei Orgànica és que han de preveure mecanismes interns les empreses per prevenir i després per reaccionar davant de queixes. I amb això té un paper molt important, i ho sé molt bé la Eva Gajardo, que és aquí, el representant dels treballadors. Aquests mecanismes han de ser negociats. No poden ser imposats unilateralment per les empreses. I bueno, quins són els indicadors? Val tant això per la pública com la privada. Quines empreses tenen menys risc d'assetjament? Doncs les que tenen una cultura de participació en la presa de decisions, on ja consulten o el ordeno y mando. En les estructures molt jeràrquiques és on hi ha més risc. Per exemple, sabem que a l'exèrcit hi ha molt més risc que hi hagi assetjaments. I per què? Perquè són, les coses van canviant, però són estructures molt jeràrquiques. Un altre punt important, el tema d'aplicar polítiques d'igualtat i que es visibilitzi. O sigui, no basta en posar un protocol. Cal parlar, cal informar, cal interioritzar el per què treballem així i no treballem d'una altra manera. I amb això es reflexa molt bé el tema de la segregació, perquè hi ha tantes dones treballant en temes de cura, això es veu als estudis també i es trasllada a la realitat productiva, en gestions administratives, i els homes estan, que això va canviant també, però en aspectes més tècnics, de poder econòmic, el que s'anomena el sostre de cristal. Ara estava, estava veient entre les participants a tres dones Mossos d'Esquadra i estava pensant que bé que hi siguin, no? Que bé que hi siguin aquí, perquè demostra que la segregació una mica més anem canviant, però queda molt per fer. I en aquest tema, clar, en les empreses en les quals hi ha molta segregació, on els càrrecs són homes, cal canviar aquesta cultura igualitària. I amb això cal diagnosticar, cal negociar, i cal, es pot establir mesures de correcció, mesures d'acció positiva a la negociació, a l'acord d'empresa, a les polítiques. No és fàcil, no ho és, però tot s'ha de fer de manera consensuada i introduint objectius a curt i a llarg termini. Vull dir que això també és important. Bàsicament, i la idea que segur que ja he sentit molts cops, però jo soc partidària de que al final la millor prevenció és que la gent sigui conscient dels papers que tenen homes i dones, també dintre de l'empresa. I aquí sí que em sembla que encara no ha arribat la meva companya, però introdueixo també una altra obligació legal de les empreses molt important i que es complementa i que està, i és el tema de prevenció de riscos. Les empreses estan obligades per llei, la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, a garantir la salut dels seus treballadors, i la salut és tant física com psíquica, i això inclou sobretot el tema de riscos psicosocials, el tema de l'estrès, analitzar per què determinades feines estan tan carregades de feina, i moltes vegades són gestions rutinàries i que porten més aviat dones. Veure per què, diagnosticar. I això hi ha eines, hi ha qüestionaris i soc conscient que també es fan aquí. Per tant, hi ha una sèrie d'indicadors, i aquí hi ha un estudi que a mi em va interessar sobre l'administració pública, perquè era un estudi que va fer una enquesta, eren 300 persones, no són moltes, la meitat dones, la meitat homes, i treballaven tots a l'administració. La veritat és que les persones que estaven patint o havien patit assetjament sexual, la majoria eren dones, no era un nombre molt significatiu,
però ho havien patit. Eren com un... Això les xifres van variant segons el tipus d'enquesta, a qui va adreçada, etc. Però sí que va fer, bueno, es diu Mansilla l'autor, una radiografia de quin perfil de dona havia estat assetjada en l'administració. I era, bueno, funcionària interina, eventual, lloc auxiliar administrativa, un càrrec d'aquest tipus, era el perfil més habitual, entenem per assetjament el sexual i per raó de sexe, és a dir, que et trati malament per ser dona, vull dir, no només el de connotacions sexuals, no? I, bueno, separada, bueno, això ja pot anar variant. Jo no sóc molt partidària dels perfils. També és veritat, hi ha un estudi americà que jo l'altre dia estava consultant, que deia, bueno, en determinats àmbits molt masculinitzats, les dones que més es queixen d'assetjament són les que tenen un càrrec. Són les dones que es diuen, no?, que són supervisores. Les que més denuncien assetjament sexual en ambients molt masculins són les que tenen una responsabilitat. Per què? Perquè la resta de companys els neguen aquesta autoritat i aquesta responsabilitat. I es veuen moltes, hi ha aquests estudis que es veuen aïllades, es veuen aïllades perquè no hi ha aquest reconeixement. Jo em volia aquí remetre el que és a l'administració pública. I ara, permeteu-me que us expliqui una mica de norma. Sé que és el tema que tothom dirà, bueno, ja ve la jurista que ha parlat de la normativa, però penso que és molt important. I us situo en el mateix moment de la llei orgànica del 2007. Ja ho hem dit, la llei orgànica obligava les empreses a prevenir l'assetjament sexual i també us sonarà als plans d'igualtat. I ho sabeu també. Quines són les empreses obligades a un pla d'igualtat? Doncs pues són, mira, amb això del micro puc apropar-me fins i tot. Ui, perdó. Són les empreses que tenen més de 250 treballadors, estan obligades. Quantes són al model espanyol? Doncs pues, bueno, no arriben al 10%. Som unes 4.000 empreses. I si no ho feien, és veritat que podia haver sanció. Què ha passat? I faig una mica esment a aquest estudi que va fer l'Encarna Bodelón. Elles, bueno, el seu equip d'investigació, va analitzar 103 plans d'igualtats de grans empreses. No? I el resultat d'aquest estudi, entre d'altres, un dels resultats era que en la crisi econòmica aquests plans d'igualtat s'havien quedat una mica en el calaix. Ara sí que una recomanació molt important és que aquest pla d'igualtat ha d'estar en el conveni col·lectiu. No es pot deixar com un document a part perquè s'ha d'anar revisant i s'ha de recordar que està a la taula de negociació. Els objectius que es marquin al pla d'igualtat, que normalment és veritat que es deixa de banda assetjament sexual, bueno, hi ha encara algun protocol, pitjor o millor. El que es deixa bastant de banda són temes... aspectes de promoció i retributius, que també s'han de tractar en un pla d'igualtat, però això, clar, consensuadament, i això és el tema, no? Per tant, el desplegament d'aquest, amb la crisi econòmica, s'ha paralitzat d'alguna manera. També hi ha un paper molt important que juguen els convenis col·lectius. Els convenis col·lectius pensem que poden obligar a la petita empresa i a la mitjana empresa a tenir protocols, a tenir plans d'igualtat. I aquí, bueno, no? La setmana vinent sortirà un estudi de la Fundació Marurelia Catmany que parlarà de què passa als convenis. Estan incloent temes d'igualtat i aquí em temo que queda molt a fer encara. Ja han començat a introduir temes d'igualtat, però a vegades són còpies de la llei. Els protocols es remeten a la normativa europea i no acaben de desenvolupar. I aquí seria un aspecte important. Per tant, la llei orgànica d'igualtat va ser un avenç? Sí, ho va ser, però estem ara en un punt d'estand-by, no?, pels estudis que ha anat consultant. Altres normatives que ens interessen aquí a Catalunya, bueno, en l'any 2008, com sabeu, es va aprovar una norma contra la violència masclista i el bo d'aquesta norma, a part de que l'orientació... era molt més correcta, crec. Violència masclista ho diu molt bé, és violència contra les dones i per motiu de les dones. I en aquesta llei feia una visió molt més genèrica que l'estatal. L'estatal que va sortir el 2004 semblava relacionar violència només amb la domèstica. I aquí va dir no, la violència també és l'assetjament sexual a la feina. La violència té moltes manifestacions, fins i tot econòmica,
és no pagar la pensió. Vull dir, aquest enfocament era el correcte i a mi m'agradaria destacar una norma que té molt més potencial i que s'està començant a desenvolupar, i és el tema de com obliguem a les empreses a que tinguin protocols, a que facin plans d'igualtat. Subvencions és molt important. Aquí es va introduir el tema per dotar subvencions. Les empreses de més de 25 treballadors han de tenir mitjans per prevenir l'assetjament. És veritat que a vegades això es pot convertir en burocràcia, però com a mínim fa bellugar per empreses que no ho haguessin pensat. I el tema també de la contractació. L'administració quan contrata, i em sembla que el Pla d'Igualtat de Terrassa tenia una clàusula molt interessant, quan contraten empreses, contractistes, ha de tenir en compte que aquestes empreses tinguin o plans d'igualtat, o polítiques d'igualtat, o protocols d'assetjament. Perquè moltes vegades aquest assetjament passa no entre els propis treballadors, sinó entre treballadors propis i treballadors d'empreses externes. I això cada cop serà més freqüent, perquè l'externalització en aquests moments és, bueno, ara no sé si canviarà el corrent, però en aquest moment l'externalització és molt gran també en l'administració pública. Llavors és una manera incloure el que són les clàusules socials, que respetin certes normes de convivència a aquestes empreses. Com és? Indirectament. Us contratem si teniu, us doneu més punts si vosaltres resulta que teniu aquest tipus de polítiques dintre de l'empresa. Bueno, això fa canviar les inèrcies. Jo penso que és important. I amb això també la llei d'igualtat del 2015, la llei d'igualtat catalana, és una llei que nosaltres, amb les companyes i companys que he comentat aquesta llei, amb altres sempre diem, i disculpeu, perquè potser alguna entitat ha participat, però va ser un procés molt ràpid, i és veritat que es pot millorar tècnicament en moltes coses. Va avançar en temes d'igualtat, és que s'havia de fer. I no és la primera comunitat autònoma que ho ha fet, és de les últimes. No? Però aquesta llei sí que inclou temes importants. Per exemple, ja directament ja el tema de plans d'igualtat a l'administració ja és una obligació. Això ja moltes ja ho venien fent, però això ja s'ha d'instal·lar en totes les administracions públiques. I curiosament, aquesta llei d'igualtat, el Tribunal Constitucional ha derogat diversos articles. Ja ha anat molt ràpid aquí el Tribunal Constitucional derogant. I justament són els articles que afecten els temes laborals. I aquí el Tribunal Constitucional, perdoneu-me, ja diré, però llegint la seva sentència, que és una sentència que ha sortit aquest any, del 2016, realment et quedes parada perquè el seu argumentació és molt pobra, de veritat. És que al final ve a dir, bueno, la legislació laboral és competent a l'Estat, lo demás, fuera. Home, no, feu una interpretació de la Constitució amb tots els seus valors. Si s'està aprofundint en un dret fonamental com és la igualtat, Deixeu que el dret fonamental a la igualtat es pugui aprofundir. No aneu, a més, una visió molt estreta competencial que podien discutir tècnicament i molt del que s'ha fet. Però bueno, al final fixeu-vos que hi havia una figura que era molt interessant, ho dic era perquè s'ha derogat, que era la possibilitat que els sindicats nomenessin dintre dels delegats sindicals i membres del comitè el que s'anomena un representant sindical de la igualtat. Aquesta figura s'ha derogat i diu, no, és que això no s'ho pot... Bueno, però si és un tema d'autoorganització del sindicat, si no crea obligacions cap a l'empresa, cap ni una. És una figura molt equivalent al que hi ha de delegació de prevenció. I què volia? Què volia aspirar? A que hi hagués sempre en totes les empreses una persona representant dels treballadors que tingués formació i que tingués assessorament a aquests temes. Això és per declarar-lo inconstitucional? Bueno, de veritat, a mi m'indigna això, i no, crec que no trobo per enlloc el seu... Ara, sí que és veritat que aquesta figura, si es declara inconstitucional per aquesta argumentació, sí que es pot incloure per la negociació col·lectiva sempre. Per tant, pot ser objecte d'un acord interprofessional, etc. Bueno, molt breument aquesta llei, vaig cap al davant perquè ara us parlaré... Molt breument, ja intentaré ser breu, no allargaré molt prefereixo que parlem després d'altres coses. Us parlaré de temes de tutela. I aquí hi ha hagut alguna novetat que és interessant fins i tot per funcionaris. Quan parlem de tutela,
Bueno, la tutela ja sabem quan hi ha una persona... Tutela em refereixo a les persones que puguin ser afectades per l'assetjament. Les vies poden ser de dos tipus. Internament es pot activar la prevenció de riscos laborals, els protocols que hi hagin d'assetjament. Ara això se tractarà a la taula rodona. Externament, clar, sempre hi ha la possibilitat d'assistir a presentar una denúncia policial, si és un cas que es pot denunciar, òbviament, a la inspecció de treball. Penseu que a la inspecció de treball a Catalunya això seria molt interessant un dia, de veritat, poder parlar amb ells a la inspecció de treball. Proposo com un taller, tenen una especialització en temes d'igualtat de gènere i entenen molt d'aquestes coses i poden assessorar. Per tant, el que passa és que és veritat que el cos de l'inspecció de treball, com a tants cossos administratius, s'està quedant en mínims. I una altra cosa és que pugui atendre amb eficàcia i celeritat, però que té personal preparat, ho té. Aquí en Catalunya hi ha una unitat en temes d'igualtat i la inspecció de treball pot actuar també, òbviament, a l'administració. A lo millor a l'administració no li pot posar una sanció pecuniària, però sí que pot actuar d'ofici i sí que a l'administració li pot fer requeriments. Que no s'ha aplicat un protocol, que no s'ha activat el protocol, etc. I l'últim recurs que ens queda és la via judicial. I amb això hi ha una novetat important que m'agradaria, perquè és de l'any 2011, però que a vegades costa. A veure, en aquests moments, un funcionari pot anar al jutjat de l'ús social a denunciar a l'administració si no ha complert temes de prevenció de riscos laborals. Sí? I això inclou l'assetjament. I per què dic que és un canvi important en matèria judicial? Perquè en principi el jutjat de l'ús social és molt més àgil que el contenciós administratiu. En tema de mesures, una altra cosa és que vagi més lent, perquè està tot una mica també saturat, però que el seu procediment és molt més àgil i està pensat també per tuteles de les persones en drets fonamentals, dels treballadors. I els funcionaris també per primer cop en aquest punt, en els altres no. Si jo reclamo una classificació, allà me tengo que ir al contencioso. Però en tema de prevenció de riscos i assetjament és una via que està ahí, que és important en tema de tutela. I clar, i amb el tema de tutela, la idea és, ara jo us faré una mica d'explicació... Ai, perdoneu, si tinc aquí el... És que amb aquest comandament és fantàstic, però no estic acomodada. No m'entretindré gaire. Penseu que la persona que està afectada té una sèrie de tuteles. La tutela essencial és demanar que aquest acte que esdevingui nul. Un acte, una mesura, qualsevol qüestió. Això l'ideal és que es faci abans des del protocol. Mesures cautelars. Separar aquesta persona de l'agressora, de l'agressor. Sí? Que sigui separada, però ull, que no sigui perjudicada. Vull dir, que si s'ha de separar algú, que sigui el potencial agressor abans que l'agressora. Vull dir, hi ha moltes coses aquí a tractar. En tot cas, sí que hi ha una qüestió important que ha desenvolupat els tribunals. En un cas d'assetjament sexual, a la feina, es considera accident de treball per totes. I això quines implicacions té, si es considera... Primer, que si hi ha algun tipus de prestació, una incapacitat temporal, se't considera accident de treball i per tant és més beneficiós. Però per altra banda també pot comportar que l'empresa infractora hagi de pagar un recàrrec perquè ha comès aquesta infracció. Per tant, això suposa un plus de protecció per a les persones que han estat afectades per un assetjament. També moral, moral, sexual, en sentit ample. Per tant, això reforça molt més la tutela. No explicaré gaire sobre aquest tema de garanties per drets fonamentals, perquè ja ens aniríem a temes... Potser ja anirem acabant, però jo no volia deixar... Ui, vaja, aquesta no és la millor diapositiva del món. Bueno. Jo volia parlar també d'un tema que a vegades es deixa de més, que és assetjament, etc. Jo vull parlar també de responsabilitats. Aquí i com hem de demanar responsabilitats. El primer que ha de fer l'empresa... és un tema disciplinari. No es pot tolerar que hi hagi conductes d'aquest tipus, sigui quin sigui la persona que fa la infracció. Sigui quin sigui. I amb això ara veurem que si no ho fa,
l'empresa també té responsabilitat. Si l'empresa no dona un resultat eficient, també pot tenir responsabilitats. I en el tema disciplinari, a l'àmbit públic, que és el que precisament estem, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic ha qualificat de molt greu, un assetjament sexual, moral o per raó de sexe. I això ho sabem, l'administració pública funciona amb un expedient disciplinari. I amb això volia, i trec un punt final, que volia destacar al final del protocol, que ens ha passat a l'universitat. Hi ha un expedient disciplinari de l'administració i ho hem de tenir molt en compte. Per què? Perquè el protocol el que pot fer és el que s'anomena victimització secundària. Si nosaltres a la persona, jo em poso en el lloc que ens va passar, jo no estava instruint el cas, però d'estudiants que havien de denunciar un catedràtic. Aquests estudiants, els pobres, van denunciar ja quan ja pràcticament havia prescrit perquè tenien por, no estaven segurs, etc. Era una sèrie d'estudiants, no?, que havien passat per mans d'un catedràtic. En fi, en aquest cas, què els hi va passar? Que els hi van fer declarar el protocol i que després van haver de tornar a fer aquestes mateixes declaracions en un expedient disciplinari. Clar, al final això es va, bueno, en el temps no va ser, es va aprendre, vaja, a la universitat crec que va aprendre, no? Va ser molt llarg, un procés molt llarg en el qual les persones havien de viure un altre cop aquesta experiència. No, i amb això crec que el protocol que jo que he llegit a l'Ajuntament de Terrassa, crec que en això ho pretén evitar, que hi hagi aquesta duplicitat, perquè l'assessor expert especialista de seguida, no? Jo he llegit i m'ha semblat correcta, perquè si posem moltes comissions, si posem al final va en perjudici de la pròpia víctima, que és la que ha de ser tutelada. Una altra cosa és que s'han de preservar, òbviament, les garanties del presumpte agressor, perquè això hi ha una garantia que és una presumpció d'innocència, també, però equilibradament. I en el tema disciplinari m'agradaria, bueno, també fer una altra que jo considero important aquest punt. Poden ser responsables els superiors jeràrquics que ho consenteixen? I tant, de fet ho han de ser. Jo ara estava llegint de camí una sentència, és una sentència que és d'un, és d'aquí de Catalunya, un cap de servei de Mossos d'Esquadra, un càrrec molt important, el seu subordinat, que era un càrrec intermig, acusava, vamos, perquè diu els fets provats, acusava saco, a auxiliars, bueno, d'una manera molt intensa. Aquest senyor finalment va tenir una condena penal, em refereixo al subordinat. I la Generalitat el que va fer és aquest mando superior el va apartar de servei. Aquest cap el que va fer va ser anar a la justícia a dir no, aquesta sanció no és justa. El tribunal que diu, vostè té una especial responsabilitat. Vostè va quedar provat que era testimoni del que feia aquest senyor. No només no el va recriminar, sinó que a més animava a fer aquest tipus d'activitats. Vostè també té responsabilitats, és que vostè és còmplice, i això és molt important, el fet de cadascú, i a més m'agrada molt aquesta sentència, ara no us vull llegir tot, però el que deia és que vostè no és un subalterno més, vostè és el seu responsable, llavors ha de respondre per aquest senyor. I amb això és el que volia dir de com és la determinació de responsabilitats, no? En quant al tema disciplinari. En el tema ja, i passant a altres tipus de responsabilitats, aquí tenim l'inspecció de treball. L'inspecció de treball, a totes les empreses sabent, hi ha infraccions i això afecta a l'empresa, tant a l'assetjador com si l'empresa no preveu vies de prevenció de l'assetjament. Això és una sanció administrativa que es pot aplicar. I en el cas de l'administració pública també he de tenir en compte que la Llei Catalana d'Igualtat, i això no l'ha derogat el Tribunal Constitucional, preveu també que l'intervenció de l'administració de la Generalitat interpongui sancions a les empreses, a les entitats, a les administracions. Per tant, bueno, jo estic parlant de responsabilitat, després que es facin servir o no, però que hem de tenir importants. I la via penal, també es pot anar, òbviament, a la via penal, això està reconegut, en la via penal com un delicte, sobretot en els temes de xantatge sexual, no? el quid pro quo, no? D'intercanvi de demanar favors sexuals, etc. I aquí, si es va per la via penal, si es planteja una querella, aquí també
L'empleador pot tenir una responsabilitat per indemnització de danys i perjudicis, una indemnització de tipus civil. Tipus de responsabilitats ja anirien acabant, perquè jo penso que ja potser m'he allargat massa. Només alguna observació de protocols, però ara s'anirà parlant a la taula rodona. Només dir-vos benvinguts els protocols, acabo amb dues frases. Són molt importants, però avui no són suficients. Si no són polítiques igualitàries, si no hi ha polítiques de prevenció, els protocols queden com un paper mullat, com el queda bé. No? Jo he fet un protocol, doncs ja no me'n poden sancionar, ja l'empresa ja és llibre de... No, no és llibre de violència. S'ha de treballar cada dia. I sobretot, quan arriba el cas, s'ha d'intentar veure en quins aspectes es pot millorar el protocol, perquè hi ha sempre qüestions internes que al final grinyolen i no funcionen. No? El que hem parlat abans de la victimació secundària, però sobretot el tema, al final la persona que ha estat víctima de l'assetjament ha de ser restituïda, ha de ser acompanyada. Vull dir, i què és el més greu? El més greu que pot passar, jo entenc, aquesta és la meva opinió, la meva percepció personal, és que si realment hi ha hagut un assetjament, i això ho tinc molt present perquè, per desgràcia, d'alguna manera ho he viscut a la universitat, i bueno, és com una mena de sinceritat, si hi ha hagut aquest assetjament i l'entitat no ha fet el que havia de fer, no ha fet els deures, no ha separat aquest senyor, per desgràcia nosaltres tenim un catedràtic que encara es passeja per la casa i que tothom sap el que ha fet, no? Això que crea? Això crea una sensació d'impunitat molt forta i d'empoderament. Aquest senyor se creu que és el déu del món. Vull dir, perdoneu, però és que si no realment... I amb això hem de tenir en compte els límits del protocol. Hem de tenir en compte. El de protocol també s'ha de fer servir amb denúncies, amb accions penals, amb el que calgui. I bueno, no entro més en detalls perquè ja sé que les companyes aniran més endavant i concretaran. Donar-vos les gràcies. I bueno, ja parlaria. Bé, obrim un torn de paraules. Bé, dues preguntes, a veure si pots contestar-les. Una és, aquí. Quin paper i a part si tenen algun paper, i suposo que sí que això és important, si estan preparats per fer aquestes valoracions, les mútues de treball. I després, si tens informació de la jurisprudència, de tot allò que arriba a la via judicial, en quin sentit es pronuncien els magistrats? Mútues que se llaman ara mútues col·laboradores de seguretat social. Bueno, el paper de la mútua sempre queda molt oblidat, però sí que tenen un paper important en el sentit de que, òbviament, estan molt vinculades al tema de seguretat i salut. No? Jo l'he tratat sobretot aquest tema de mútues des d'una perspectiva prestacional, no? I per l'experiència que tinc, sobretot d'experiència no de que jo estigui vinculada a cap mútua, però d'haver llegit jurisprudència precisament, clar, les mútues, molts cops, jo estic generalitzant, però no veuen accidents de treball on n'hi ha, per exemple, no? Per què? Pues senzillament perquè els hi toca pagar a elles, no? És que si ja ens trobem amb problemes, amb malalties comunes que estan diagnosticades i tal, doncs imagina't amb un tema així que la claro, víctima... Claro, provar... a veure, en el tema de mútues és que intervé en molts sentits i afecta a les dones. Per exemple, hi ha un tema molt important que la mútua té un paper superimportant, i jo no anem a assetjament, el tema de risc durant l'embaràs. La mútua té un paper determinant i clar, aquí és una entitat privada que fa un servei públic, però clar, el tema del control sobre les mútues, hi ha un control auditor de comptes, etc. Però les reclamacions dels particulars que van a les mútues queden una mica diluïdes en aquest aspecte, no? I sí que és veritat que es fan polítiques de millora i que hi ha mútues i mútues, vull dir que això hi ha un canvi, però clar, al final són els professionals que tracten el tema dintre de les empreses, no?
I el tema de quan hi ha algun problema d'aquest que es detecta i que s'activa un protocol, no? Si no es detecta aquest problema, si una baixa que s'agafa no es veu quina... Per què una senyora en aquest cas agafa tants cops la baixa en un determinat lloc de treball i no es fa un estudi més enllà o no es denuncia el protocol, doncs això, clar, és una pregunta molt interessant. I de jurisprudència, bueno, ha avançat en el tema. Jo crec que és molt important el tema de que en la jutjats de l'ús social, que és el que més conec, permet ara que sigui reparada una persona sense anar a moltes vies. Tu pots demanar també la indemnització sense anar a la jurisdicció civil, això és important. El problema que hi ha, prèvia al tema judicial, aquí cal fa falta sensibilitzar els jutges, perquè molts cops quin passa? Que només hi ha un testimoni, no hi ha testimonis, és la dona. Llavors sí que s'ha fet una doctrina que diu, bé, si aquest testimoni és verídic, però clar, a la dona l'estàs posant en un, no? Si aquest testimoni és verídic, és sostenible en el temps, és raonable, hi ha indicis, i ja comencen a haver-hi sentències penals de delicte d'assetjaments en aquest tema, òbviament respectant la presumpció, no? Però és un camí lent. Mira, jo fa poc estava comentant aquesta sentència del Mosso d'Esquadra i estava llegint una de fa 2 anys d'assetjament en la qual deien, bueno, però hay que tener en cuenta que la mujer no incitava ni provocava, i pensava, home, el Tribunal Constitucional ja ha dit que no cal que la dona provi una resistència heroica, basta com que la dona digui o no mostri interès i punt. No cal que faci d'heroïna, no? I aquí, entre el d'esto, havia molt sexista, deia, bueno, és que en aquest cas més la dona que ha rebut aquest assetjament és que no va incitar. És que el que va incitar, ni que fos això una cosa, no? Pots donar la referència d'aquesta sentència, que sí. Sembla ser que és interessant? Pues sí, aquesta de la... Bueno, si vols te la dono... Bueno, sí, te la dono més tard, vale, te la dono més tard. És del 4 d'octubre del 2013. 4 d'octubre del 2013, sí. Alguna pregunta més? Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Està clar que és un tema ben, ben sensible. Jo no vull ni pensar de com a gerent d'una empresa petita, que tinguis 249 empleats, que trobis que el cap d'administració, per dir alguna cosa, no, et ve dient, escolta, pues he rebut una denúncia d'una companya i ara estic davant d'un procés judicial. Tu com a gerent, què se suposa que has de fer amb aquesta persona? Perquè clar, és el que diuen, també està la presumpció d'innocència. Tu d'entrada, una empresa petita, que has de fer? Ja d'entrada tens a una empleada que segurament està de baixa i a un càrrec intermig o qui sigui que el tens allà treballant i que has de prescindir d'ell. La veritat és que és una situació complicada, sobretot quan és una empresa petita que no té un protocol. Clar, clar, en aquest clar. Cas, si a mi demà això em passa, què m'aconsellaries que he de fer? Bueno, jo crec que en aquest cas els temes d'assetjament són molt complexes, començant per aquí. Cal fer més per la petita i mitjana empresa, començant per aquí. O sigui, la negociació col·lectiva comença a prendre mesures, però és veritat que hi hauria d'haver algun servei d'assessorament. Jo en aquest cas el que sí que penso que aquests temes s'han de tratar amb una persona experta, requerint d'una persona experta, d'un assessor, començant per l'inspecció de treball, per què no? L'inspecció de treball. Jo cridaria l'inspecció de treball en aquest cas, perquè sempre s'ha de fer una petita cerca. Jo, de totes maneres, jo no sé si és el teu cas, perdona, que et siguis gerent d'una petita empresa, però jo crec que si això es dona i és una petita empresa i una persona és gerent, jo no dic que sigui responsable, però sí que dic que d'alguna cosa ha de notar, o sigui, les baixes de la treballadora o el clima de treball, perquè el clima s'enrareix molt, no? Vull dir, si és petita i l'empresari està allà, és molt difícil que no se n'adoni. Ara, és veritat, hi ha una presumpció d'innocència. Jo demanaria sempre assistència d'una persona experta, perquè hi ha temes aquí molt complexes, psicològics, etc. I un intentar fer, ara, si hi ha si s'esbrina això, aquesta persona experta determina que hi ha comportaments que són correctes, està clar que hi ha de ser sancionat
y que ha de ser protegido, ¿no? Dentro de toda la complejidad, ¿no? Pero sí, un sol sense coneixement, de lo que es el assetjament, de las consecuencias que porta, de todo, no. No sé si... que está la Eva aquí, que, pot, que bueno, después intervendrá y pot respondre de la perspectiva sindical también, que es muy interesante. Bueno, es una pregunta concreta. Es en el supuesto caso de que haya sucedido un hecho de acoso, hay baja, hay reconocimiento y tal, y el protocolo ha sido posterior. La pregunta concreta es si prescribe, es decir, una vez que se declare que haya un, no un experto, sino una entidad que lo pueda judicializar, que lo pueda declarar, es decir, esta persona está de baja por daños psicológicos y tal, por un acoso que tuvo y tal, digamos. O sea, si se pudiese mostrar... Judicialmente si prescribe... Es que si prescribe. Digamos que el empoderamiento muchas veces viene a posteriori. O sea, cuando una persona se ve ya muy perdida, muy acorralada, claro, muy apartada, y la misma situación te va degradando, te va apartando de una posible solución. Sí, sí, es lo que suele ocurrir. De hecho, lo que se tendría que pedir, ya empezar a ver peticiones en este tipo, es que los plazos de prescripción, también entraría el tema de los abusos a menores, etcétera, en este tema que sean mucho más mayores, o sea, perdón, mucho más mayores, mucho más amplios en el tiempo, porque en estos momentos 3 años es poco para este tema de prescripción. Pasa muy rápido. Estudiantes que han, bueno, yo ahora hablo de la universidad, pero que esperan a que acabe la carrera porque no están convencidos. Gente que tiene una situación laboral muy complicada y que no sabe qué hacer, porque depende su sueldo de ello. Entonces, lo va posponiendo a pesar de que sufre esa situación tan, tan extraña, ¿no? Y bueno, y ahí el protocolo, pues no creo que sea un elemento, es un elemento más bien de prevención de la empresa, ¿no? Pero de para la prescripción no. Vamos, no sé si he contestado, pero... Sí, sí, me has contestado. Lo que pasa es que también estaba buscando la otra parte. Por ejemplo, la sí, empresa, en el sí, supuesto caso de que sí, fuese el... fuese, o sea, se pudiera demostrar su culpabilidad por la causa que está de baja la compañera. Claro. Claro, sí, como todo es a posteriori, por eso he preguntado la prescripción. Ya. Porque también es un efecto de defensa el crear un protocolo ahora, después de lo habido... Claro, a ver, perdón, es que aquí también hay otro plazo de prescripción que es muy importante, que es el de la sanción laboral, el despido o lo que sea, la sanción que tenga que ser. También si pasa un determinado tiempo, prescribe y no se puede aplicar. Y ahí es donde la empresa tiene que demostrar que ha querido realmente aplicar, pues la que sea, ¿eh? Depende el tipo de acto que haya sido, pero que normalmente suelen ser muy graves y que motivan que sea o separación de servicios en la administración un funcionario o un despido para personal laboral, aunque sea de la administración. Perdón, también hay expediente, bueno, un despido, pero... Lo que quiero decir es que los plazos de prescripción corren y aquí la empresa con el protocolo no es suficiente. Es que tiene otras herramientas y las ha tenido siempre. Aquí yo creo que la función del protocolo muy importante, sobre todo, aparte de sensibilizar, que las personas vean que la empresa adopta un compromiso de establecer vías de resolución, pero que también hay otras sin protocolo, también es cierto. Es decir, en un caso en que se ha averiguado que esa persona ha hecho esta cuestión, es que es motivo de sanción. Es motivo de sanción. Y si no, lo he comentado antes, la idea es que se puede pedir también responsabilidad a la empresa, ¿no? Se puede pedir responsabilidad de indemnización de daños y perjuicios, infracción administrativa. Solamente decir de que la representación sindical, teniendo conocimientos, teniendo asesoría, por ejemplo, porque tenemos asesoría y sabemos cómo proceder, pero si la víctima no se quiere empoderar, no quiere ser, claro, ayudada, no, pues eso dificulta mucho. Tienes que hacerlo como políticas de, o sea, para prevenir discriminaciones y tal, y siempre en el supuesto caso, o sea, tienes que actuar así. Sí, sí, un sentimiento muy común es vergüenza, es porque me ha pasado a mí. Y la cuestión de la tolerancia,
El otro día pues se tuvo que decir, o sea, cuando toleramos no significa que aceptemos, simplemente que queremos evitar ese conflicto que no todo el mundo está dispuesto a pasar. Y si no hay conflicto, no hay esa crisis, no hay esa posible solución. Y eso es un problema sí. que ya no es del acosador, no, sino de los acosados. No, cierto, es cierto, sí, sí, la víctima. A ver, aquí está muy claro, ¿eh? Algún protocolo no, pero la mayoría lo que dicen es que no se puede denunciar sin él. Al menos una cosa es que lo denuncies tú en nombre de alguien, ¿no? O que lo pongas en conocimiento. Pero llevar hacia adelante todo lo que es ese proceso, la persona que está afectada tiene que estar, tiene que como mínimo estar conforme, ¿no? Y dar su y lo mismo en el ámbito judicial, solo puede presentar demanda la persona que ha sido afectada, no puede ir el sindicato a presentar una demanda en su nombre, o sea, lo puede hacer pero solo con su consentimiento, no es simplemente para hacerte ver que sí, eso sí, que tú sí. vives no, no, ya, claro, en no la universidad que se está paseando tranquilamente sí, sí, aquella persona totalmente que, totalmente pues esto es lo que totalmente. Suele suceder también en las sí, empresas sí. Sí, sí, cuando sí. no se toman medidas disciplinarias, medidas de responsabilidad, pues se deja pasar y cuando llega un momento, pues porque es un acoso, es también de sexo, sí, sí. no es lo mismo un enfado de un cargo sobre un subordinado, sea hombre o mujer. Sí, no sé sí, si sí. ¿Me entendéis? Sí. O sea, el cabreo que pueda tener un gerente sobre un empleado. No es lo mismo sea mujer que sea hombre. Que sea a un hombre no se le dice ciertas cosas y a la mujer pues se van de madre. Estoy de acuerdo. Es decir, que la violencia de acuerdo. Es clara y evidente. Bé, pues si no hi ha més preguntes us explico una mica com procedim. De totes formes, ara estava pensant que me'n recordo que aquí fa molts anys estàvem en una jornada, segurament que estàvem molts de vosaltres, i ens estàvem plantejant si la dona en l'àmbit de la parella havia de denunciar o podia denunciar un tercer. I ara ens ho estem plantejant en el món laboral, després de tants anys, dic, que invisible és la violència masclista en el món laboral. Molt bé, doncs ara tenim aquesta pausa. Mengeu bé, agafeu forces perquè després venen tres ponents molt intenses i bueno, si podeu ser puntuals, ja que tenim una mica de temps, a dos quarts de... Un moment, A dos quarts de 12 ens tornem a veure. Gràcies. Vale, molt bé. Pues sí, tens raó. No, perquè és que... Això ja que ho tenim mig superat.